Mira, això és el CRAE Colònia Agrícola, que pertany a la Fundació Obra Tutelar Agrària. Aquesta fundació ja fa 93 anys que funciona, des de l'any 1928, per tant tenim molta història al darrere. I és una fundació que té diversos projectes, però des del seu origen sempre ha treballat amb nois tutelats. Nois que no poden estar amb les seves famílies i per tant viuen i conviuen aquí. Aquest centre residencial, jo en sóc el director, i el Rubén és el coordinador del torn de matins. Hi ha 16 educadors que treballen aquí, 16 educadors, nois, noies, algun àrab, perquè de la població que treballem aquí, que són nois de 14, només nois de 14 o 18 anys, sí. Aproximadament la meitat dels nois són del territori i l'altra meitat són nois nouvinguts, que han vingut de fora, sense documentació, sense família, i els tenim aquí. Doncs des de que ho hem parlat, nosaltres sempre parlem català. Jo crec que abans parlàvem castellà, però ara mai. Sempre parlem català i bueno, anem fent, no? Sí, jo trobo que el bonic és que no s'ha hagut de forçar res. No. Llavors amb el Rubén, que és de Madrid, normalment jo sempre m'hi adreçava en castellà, sí. Ja no em sortia de parlar-lo en català. Va ser arrel de fer la proposta del voluntariat aquest per la llengua que, doncs clar, ell està estudiant el català, doncs per què no? Sí. Doncs cada vegada que coincidim ell i jo, el que normalment ens haguéssim dit en castellà ens ho diem en català, però ho hem normalitzat, no ha calgut forçar res. A veure, a vegades em costa una mica perquè em fa vergonya, però ho porto molt bé. Sí, sí. Estic molt còmode. Sobretot en el Pepus, sí, sí. Sí. Jo, si no hagués sigut per això, el Rubén i jo sempre haguéssim parlat en castellà. Sí. Jo crec que això també ens pot servir per normalitzar això, més l'ús del català, no? Sense... A vegades sembla que has d'anar amb la bandera i has de ser molt, molt activista per això, i jo... El que m'agrada de com ho hem fet és que ho hem com normalitzat, és com natural. Pensar que afavoreixo que per tu també es normalitzi el català, això m'agrada. Sí. I l'altre dia quan vam fer la programació aquesta, totes les activitats i tot, pràcticament tot era en català. Tot era en català.